un àmbit que va ser marcat per l'arribada del tramvia i a la vegada per la limitació de la seva continuïtat degut als impediments generats per les vies del tren. El soterrament planteja la introducció del tramvia com a nou element de transport per tota la ciutat de Sant Feliu de Llobregat, iniciant la connexió en aquest mateix punt. En l'àmbit F ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via entre el Palau Municipal d'Esports Joan Carles Navarro fins a l'alçada de l'estació del tramvia Sant Feliu Consell Comarcal. En l'àmbit d'edificacions, totes tres propostes preveuen un nou edifici d'habitatges en planta baixa d'ús comercial a l'alçada de l'Avinguda Montejurra. Aquest edifici serà de mitjana alçada i estarà localitzat paral·lel a l'Avinguda Montejurra. En l'àmbit d'actuacions en l'espai públic, en aquest tram de la nova Avinguda Central, les tres propostes preveuen el pas de circulació de trànsit rodat. En el cas del passeig del Samuntà, es preveu un pas de trànsit rodat pacificat al costat muntanya i un pas de trànsit rodat al costat riu. El Gran Verger preveu un pas de circulació de trànsit rodat únicament al costat muntanya. I el projecte Rambla Major preveu un pas de circulació de trànsit rodat tant al costat muntanya com al costat riu. En tots tres casos, l'espai d'ús cívic en aquest tram incorpora arbres, preveu zones d'ombra i disposa de zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, les tres propostes preveuen la continuïtat al mateix nivell entre el carrer de Joan Maragall i el carrer de Terrisser. El passeig del Samuntà i el Gran Verger preveuen la circulació de bicicletes pel costat riu respecte del nou traçat del tramvia, mentre que Rambla Major la preveu pel costat muntanya. Finalment, en tots tres projectes, el traçat i l'estació actual del tramvia, Consell Comarcal, connecten amb la nova avinguda superat el nou edifici previst en aquest àmbit. Recordem que la comparativa dels tres projectes d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre cadascun d'ells, exposant de forma neutral les aportacions de les tres propostes en termes d'edificació i espai públic.